l'aire, s'obrissi a forar. Sí. Doncs es posava els dos peus així. Ara la campaneta de pixa va a l'aire ella. I se l'opesa. I s'estava ben equilibrat. I es veu la cara i així. I s'ensam, i s'ensam, i s'ensam. I a pegar-li sempre, sempre pegant-li. I se la primera que s'escomissava i l'última que parava. I se la primera. I se la segona, i se la tercera, i se la quarta. Quan ja s'acaba de rebotejar, pam, la borda parava. Parava la mitjana. Parava la tres quarts, i se la última. I se era el reboteig de les campanes. I faig el repic. No faig massa fort perquè si no es veia... Tira-li! Normal. Allò passa, jo sóc el primer que escandalitza. Vinga. Ara repics, preciós. Rafael, estàs gravant tot? No. Grava-ho. Ahir no es queda sort ningú, no et preocupes. No sona el meu. Però lleva-li la tapeta, per favor. Sí, sí, m'ho sento. Vinga, va. No m'hiix. Es feia alguna cosa especial? Agafar les cordes i tirar-les o alguna cosa d'estes? No, res. La matraca, el divendres sant. I pam, pam, pam. Quan es tocava Glòria el dijous sant, que vosaltres feia el dijous sant, s'acabava rebotejant el que ha passat. En seguida ja és el divendres sant i el dissabte sant, la matraca. I el diumenge de matí, que ara és el dissabte de matí, quan feien la Glòria, és entonces ja totes les campanes, sense repicar de res, totes directament, la Glòria. Es tocava de baix, que hi havia un ruedor de campanes, 14 o 15 campanetes, i les campanes de l'altar major, tots els xiquets, plam, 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 tots tocant. Entonces les campanes s'estaven totes. Pica la maceta, pica el ponedor, i si era el tio Pep, pel carrer, i papam, a totes les portes. I el retorn, entonces anàvem, nosaltres els xiquets, anàvem a les cistelles, el retorn venia a la casa, mos deien un nou, mos deien una perreta, i pegàvem la volta a tot el poble, i venia a totes les portes. Deu una altra cançó, dices? Els tocs eren generals, totes les dies. Sí, sí. La missa primera, ixa, telilin, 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 i missa major, els tres campanes, repic. Tal com em van ensenyar l'altre dia. Pam, que no és el d'ara, això és general. I a missa és, les tres campanes són, és esta, ixa i ixa. Que era missa major. Sí, missa major. Totes les dies que feia missa major, pam, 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 feies tres o quatre voltes així i pam, ben el toc. I els diumenges, la missa major es tocava una volta, un toc. Un toc, això és. I l'últim toc, en vez de ser que a cada quart és un toc, els diumenges era un toc a l'hora i mitja hora, a la mitja hora, l'últim toc, que rebotejava una campana, la que fora. Com? No ho he captat. En la missa major dels dies normals... Tres tocs. Eren els tres tocs. Tres tocs. Dan, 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 dan,
dronc, i s'acaba. Pam, tres campanes, pum, i els diumenges, sí. En missa major, sí. Només que s'havien que dos tocs. La missa major no és tot. No, a les 9. A les 9 del matí. A les 8 i mitja què es feia? Nosaltres, jo em poso a lo que jo estava. Sí, el que jo no hi ha ara. Jo el que poso el que estava. Vale. Entonces, la missa primera les feia entonces a les 6, que no hi havia hora normal, que no estaven les hores estes, sí, sí. Eres on les hores velles. A les 6 del matí, la missa primera, la campaneta. A les 9 del matí, la missa major. Sí. Tots els feien dos tocs. En vez de tres diaris, sí. Ser dos. El primer a les 9. A les 9. I a les 9 i mitja, el segon. L'últim. I revoltejava una campana, que pujava el campaner i tocava... El toc normal, el toc normal, però al final revoltejava una campana. Campana. I quina era de les 4? La que ell volguera. Ah, bo, mira. La que ell volguera. La que més d'això tenia ell, menys esta, menys la borda... Per què esta no participa quasi mai? Esta, perquè es revoltejós. Ah, i això toca tot, i com és a totes, però vull dir, en els tocs no participen. No, esta no, és molt... que no tenia corda, no tenia res. És molt pitona també, no? Saps? I per això digueu que tocaven els tres quarts... Així un altre, i així un altre, que són els tres, que era el menutero, la campana de mitjana i la campana gorda. Llavors jo agarrava una manivela que hi havia allà i li posava així, així, tres cordes per cavall en tres contrapesos així, així retos, de pedra. Llavors jo feia així, feia hasta que pujava jo les peces de baix, hasta així dalt, les tres, i me n'anava. El dia següent, la mateixa feina. Si és que totes les dies, diumenges, festes, totes les dies jo tenia que pujar així, saps? I van canviar de l'onge, eh?